Bon dia. Les Illes Balears varen tancar el primer trimestre amb un total de 130.700 persones desocupades, segons l'enquesta de població activa. La taxa d'atur supera el 22%. Si la comparam amb la del trimestre anterior, la desocupació ha augmentat a les Illes més d'un 17%. Si la comparam amb la del mateix trimestre de l'any passat, tindríem 21.700 persones aturades manco, amb una baixada de més d'un 14%. I s'ajorna l'adjudicació del Palau de Congressos de Palma. L'Ajuntament ha decidit aturar el procés i demanar informes a intervenció, assessorament jurídic i al Consell Consultiu. La decisió s'ha pres després que el grup Més denunciés que la valoració del Palau de Congressos es basava en una taxació feta l'any 2013 que caducava als 6 mesos. Tres excursionistes han mort en tan sols uns dies en accidents a la Serra de Tramuntana. La darrera és una dona de 24 anys que va caure per un penyal a prop del Pas d'en Verona a Sollà. I qui vulgui anar de vacacions a Formentera aquest estiu, li convé reservar ja el cotxe de lloguer. Els empresaris preveuen un ple absolut el juliol i l'agost. Les motos estan molt sol·licitades, però si parlant de cotxes, enguany el que està més de moda és el Meari. I avui ets Sant Jordi. Carrers de totes les illes s'omplen de llibres. Marc Puigcerver, bon dia. Aquí a la plaça Major, venda de llibres també com a bona part dels carrers del centre de Palma. Si voleu adquirir el vostre llibre, teniu temps fins a les 8 d'avui, hora baixa. A més, gairebé totes les llibreries ofereixen un 10% de descompte. Ha estat un matí molt animat, on els nens han estat els protagonistes. Han vist a moltes escoles, molts alumnes que aquest matí han substituït els seus llibres de text per llibres, per contes d'animació i aventures. L'any passat vaig cercar llibres sobre l'embaràs i maternitat i enguany toca contes per parella. Anirà molt manquear, però ara hi ha molt. Quines esports, bon dia. Rafael Nadal cercarà avui cap a les quarts de final del trofeu Comte de Godó. Ho farà contra l'italià Fabio Fognini, número 30 del món. Es Manacorí va debutar a Barcelona amb una victòria còmoda en dos sets contra el murcià Nicolás Almagro i ara s'enfrontarà en el seu botxí a les semifinals de Rio de Janeiro d'enguany. En futbol, l'entrenador del Real Mallorca, Miquel Soler, qualifica d'importantíssim el partit d'aquest dissabte contra el Tenerife. Ara mateix Vigas i Arana són dubte, mentre que Marco Asensio ja fa feina en normalitat. I a la Lliga de Campions, el Madrid passa a les semifinals, després de superar l'Atlètic de Madrid per la mínima, amb un gol de Chicharito Hernández quan faltaven 3 minuts per final. A més, serem a Barcelona per xerrar amb Virginia Torrecilla i Mariona Caldentell, les dues mallorquines que acaben de proclamar campiones de Lliga amb el Barça.